Tota la gent de Rupit fan com els de Sant Celoni, carregats d'invencions com el mestre Pere Antoni. Si jo sabia d'escriure i en faria un testament. Tots són flautes i flautetes, tot això s'emporta el vent. Tota la gent de Rupit en són gent de galantrassa, ells mateixos s'han guarnit una barca al mig de plaça, perquè la ribera hi passa en allí en aquell indret. Ara no